Estem a la Ronda de la Torrassa, amb la Glòria i el Josep. Mira, això ja és. Devia ser que dels últims anys ja de la festa major, un partit de solteres contra solters. Ah, carai! Jo dic, clar, que això són dones futbolistes, com ara, no? Carai, carai. Això també era un partit de futbol. Aquesta som jo. Solteres Contra solters. versus solters a la festa, dins la festa de la Sí, això Torrassa. era dintre la festa major. Quin any seria això? Doncs això ja devia ser... Aquí ja devia tindre... 16 anys devia tindre jo aquí. O sigui Que que... tu ets... 56. El 50. El 56. Que tu ets, Glòria, aquesta que Jo t'has... sóc aquesta d'aquí. Sí, que estàs Sí. riallera. I això és a la... On està? Això és un camp de futbol que estava a la Bordeta, on ara hi ha tot... La OSA, no? No és la Citroën, no és la Citroën. Ara la Citroën. Tot allò que és a la Citroën era un camp de futbol del Barça, que li dèiem el camp de les Cols. El camp de les Cols. Allà no jugaven, però era d'ells i algun entreno o així havien fet, no sé per què, però... I allò cada any es llogava per fer el partit de casats i solters, que això sí que és... I és el mateix... Aquesta fotografia és del mateix Del mateix partit? camp. No, del mateix partit no. Aquesta fotografia és d'un any molt abans. Molt abans. Aquesta fotografia deu de ser del 40... del 45. Del 45. Del 44 al 45. I també era un partit de futbol entre solteres i solters. No, això només eren homes. Pensava que estàveu allà fent les fotos de les dues seleccions. No, això només eren homes. Eren solters contra casats. Solters contra casats. Solteres contra casades, solters contra casats. No, nosaltres érem solteres contra els nois. Nosaltres érem més modernes, ja contra Clar, els és nois. que el que m'ha sorprès de la primera fotografia és que has dit que era un partit de futbol solteres contra solters, o sigui, dones i homes jugant junts en el mateix partit. Abans ja no. Uns contra els altres. Sí, no, em sembla modern. Això sí, això era solters contra casats. I era el mateix camp de futbol, el camp de les Cols, Sí, a la Bordeta. Sí, a la Bordeta. Aquí entrenava Kubala quan jugava amb el Barça, posteriorment. Carai. Després va ser fàbrica de l'OSA. Aquest era un metge que tenia la seva consulta particular a la Ronda de la Torrassa 38. A veure, enfoquem el metge. El doctor Puig. Torna a assenyalar el doctor Puig, Glòria. Aquest, el de les ulleres. Sí, aquest és el doctor Puig. Doctor Puig, que tenia consulta a la Ronda de la Torrassa. 40. Puig Riera. I ell no anava de futbolista, ell anava de massatgista. Ah, mira. O sigui, aquí a l'equip hi havia de tot. El doctor Puig era més gran que quasi bé tots. I aquest guaitet teu és el tiet Enric, que van anar a Brasil. Hòstia. Sí, clar. Carai. Com eren les festes majors a la Ronda? Eren 8 dies. 8 dies. 8 dies. De dissabte al diumenge següent. Caram. Cada dia hi havia festa. Quasi bé cada dia orquestra. Quasi bé cada dia, Si un dia no hi havia orquestra, eren els discos sol·licitats, tal. Per la tarda sempre feien discos sol·licitats. A partir de la tarda, a primera hora no, a partir que ja la gent començava a plegar, allà a les 6 o a les 7 devia ser, eren discos sol·licitats. Allà on demanaves un disc, tenies que pagar una misèria, però tenies que pagar i el disc que tu volies, per la família que volies o per l'amic que volies. Dedicàveu cançons. Se li dedicàvem cançons. I després a la nit venia l'orquestra, normalment. Que era una orquestra de quants músics seria? D'una colla. Tota una colla. No de 4 o 5, I cada dia una orquestra? Sí. Caram. 7 dies són dies, Després hi havia un dia, aquí al barri hi havia una persona que, no sé si t'han parlat de la professor de Setmana Santa, doncs el que feia de Poncio Pilatos,
vivia al carrer Rosselló. I aquest noi treballava amb uns cabarets a la nit i tal, treballava allà. I un dia de la setmana, normalment, ell portava varietés, que cantaven, que altres dies, inclús, no, quan feien els varietés era algú del barri que cantava bé o així, doncs també pujava i cantava. Molt bé, clar que sí, el talent del barri, clar que sí. O sigui, Sí. els diumenges al dematí, quan es va poder, el primer diumenge al dematí, quan es va poder, es feien sardanes amb discos. Copla no, amb discos, però es feien sardanes. Quan es va poder. Quan es va poder. O sigui... Jo quan me'n recordo ja es feien sardanes, però jo sé que van haver-hi molts anys que no es podien fer encara. I tot això amb els carrers ben guarnits durant tota aquesta setmana. Amb unes entrades precioses que les feien els mateixos, la gent del barri, Perquè parlem d'això, o sigui, el guarniment dels carrers i l'organització de les festes a cada carrer éreu les veïnes i veïns de cada carrer. De cada carrer. De cada carrer, sí. Hi havia la comissió de festes De cada carrer. I llavors tothom col·laborava. O sigui, això que jo et deia del bar de la Glòria, el seu marit era guixaire, doncs havia fet unes columnes per les entrades i tal, un altre que era fuster doncs feia una altra cosa, tothom feia... Quant de temps estàveu treballant la decoració, el guarniment dels carrers per la festa? Treballàveu tot l'any? Per la festa es treballava tot l'any, d'una manera o d'una altra. Jo ja t'ho vaig dir, cada setmana els que eren de la comissió, els nois joves, passaven casa per casa a cobrar el que tinguessin. A més, mira, allà a l'entorn de la Ronda de la Torrassa no era només la Ronda de la Torrassa, era la Ronda de la Torrassa, però un tros del carrer Rosselló, que hi ha uns passadissos, aquella gent també col·laborava. Formava part. O sigui, també formava part. Allà no era de dir, podia formar part tot el que volia. I llavors, doncs clar, eren uns mesos. Eren festes autogestionades, sense subvenció. No, de ningú. Només era subvenció si guanyaves el primer premi, perquè a més donaven premi. Ara, t'anava a preguntar sobre els premis. Donaven 3 premis. I això era qui donava els premis? L'Ajuntament? Això era l'Ajuntament. Això l'Ajuntament de l'Hospitalet. Això sí que passava a l'Ajuntament, l'encarregat que fos, i llavors el que d'allò li donaven premi. Si li donaven premi, llavors sí que tenien uns calarons, no sé quan, D'acord. Això sí que no ho sé. No serien gaires, no? No serien gaires, però bueno. Però amb el que es recollia, amb el que la gent col·laborava, per exemple, és el que deia l'altre dia amb l'Ester, que ho comentava, em deia, mama, és que aquí hi havia moltes botigues, els botiguers devien de col·laborar. Jo dic, sí, amb diners, de dir, diners no, però per exemple, el de la bequeria donava llet, el del comerç, el xocolata, Tothom col·laborava d'alguna manera. Tothom col·laborava, sí. I recordes si la Ronda de la Torrassa, si el carrer va guanyar algun primer premi? Sí, una vegada va guanyar el primer premi, que precisament el Ciset va fer unes arcades com si fos l'entrada, una entrada amb algun d'allò ara, però jo me'n recordo que eren unes arcades, després hi havia com unes repisses i va posar unes figuretes, o sigui, es feia a l'entrada i la sortida. I a la sortida. Es feia els dos carrers. Clar, que el més semblant ara, perquè ens fem una idea, són els carrers de les festes del barri de Sants que tenim aquí al costat o les del barri de Gràcia. Era igual. No, igual. No més que són barris que ho han mantingut i aquí, en canvi, malauradament, a partir de quin any va desaparèixer això? Doncs això, poc abans de posar-nos a festejar nosaltres, al 60, el 59-60. Que és una llàstima. És una llàstima, perquè és una preciositat, caminar pels carrers d'aquests barris que encara mantenen la tradició dels carrers guarnits. Mai se sap, aquí potser alguna vegada algú s'hi posa. Quants carrers d'aquí, d'aquesta banda d'aquí de Torrassa Avall,
feien festa... Hi havia molts José Luis. El Rosselló no feien festa? No, el Rosselló no n'havien fet, almenys el tros aquell nostre no, perquè ja et dic, els passadissos col·laboraven amb nosaltres. El Rosselló jo no me'n recordo. El Martí Julià sí, a l'Holanda també havien fet alguna vegada festa al cantó de baix, però... Jo recordo molt la d'aquí de la Ronda de Torrassa, però... És que la Ronda de Torrassa es va fer molts anys. L'altre dia no sé jo què deia, i la meva cosina, que no sé què vam parlar, i diu, ui, la festa major, des que es va poder fer després de la guerra, es va començar a fer. Tu, Glòria, devies tindre com a molt un any o dos. O sigui que la meva cosina és 9 anys més gran que jo. De fet, us diré que tenim fotografies de carrers guarnits. Hola, Regina, estem parlant de la festa a la Ronda de la Torrassa. Tenim fotografies de carrers guarnits del carrer Santiago Apóstol, tenim fotografies del carrer Martí Julià i la fotografia més antiga d'un carrer guarnit és precisament del carrer Martí Julià dels anys 20. Ostres! Dels anys 20. És la fotografia més antiga. El tanto, que és que la Ronda de la Torrassa jo no sé si llavors ho guarnien o no ho guarnien, això no ho sé. Però més o menys als anys 30, o ja inclús abans, els meus pares, tota aquella colla, havien llogat un organillo d'aquells 4 dies per fer festa major. Per fer festa major. Un organillo d'aquells que... O sigui, això jo no ho he viscut, però clar, ho sé perquè m'ho han explicat a casa meva. És la importància de la festa, de la festa major. Era, com ara, encara alguns pobles que per la festa major d'allò tot, es reunia la família. Aquí hi ha una foto, la que estic jo, que soc més petita, el que està al costat meu és un cosí de la meva mare, és l'Isidrín. O sigui... Sou els primers que ens porteu fotografies de la Ronda de la Torrassa en festes majors, Això sí. Doncs ja dic, es van fer molts anys, I a més a més, amb un primer premi de fotografia, I amb una fotografia premiada durant una d'aquestes festes. I ja que estem parlant de festes, quins records teniu de Sant Joan? De la Revetlla de Sant Joan, aquí a la Ronda de la Torrassa, específicament. La verbena de Sant Joan de la Ronda de la Torrassa s'armava el que no hi ha escrit, de petardos, d'aquesta botiga que jo dic que el nen de la comunió. Sí? Ells ja van marxar i ho van llogar amb una altra família i bueno, feien guerra de cera a cera a tirar-se petardos. O sigui, tota la nit es vivia al carrer, o sigui, tots. És curiós, jo me'n recordo que traiem les cadires de casa i petar la xerrada al carrer. Això a l'estiu, prendre la fresca, era normal. En el tema de l'organització de les festes, o sigui, hem vist unes fotografies on sortiu nenes, sortiu nens, però les nenes participaven també en el guarniment, les dones... No, això ho feien els nois joves, perquè el guarniment era enfilar-se, Les noies participàvem amb això, amb el dia del berenar, pels avis, amb això sí que participaven. I de ballar, ballàvem tots, igual els vells que els grans, que els joves, que les nenes, els nens, tots ballàvem. O sigui, mira, jo me'n recordo una vegada amb el capellà, amb el Sant Jaume, que com que ens teníem que assentar uns en un cantó i els altres a l'altra església, un dia a la sortida de missa, a més com que jo anava a les monges teníem obligació d'anar a missa, doncs a la sortida de missa em va veure parlant amb un noi del barri. Em va pegar una bronca. I jo no m'he callat mai i li vaig dir: per què em pega bronca? Si aquesta nit el meu pare i els seus estaran fent la fresca i nosaltres estarem jugant al carrer junts. Perquè, escolta, és que és així. Molt bé.
No el podia saludar perquè sortia de missa quan em passava mitjanit jugant amb ell. Quines bogeries. I vivències. Ai, el capellà, Sant Jaume Busquets, em va fotre el de nosaltres, a tots dos. Per què? Ens vam casar i com jo tenia molta amistat amb el Sant Joan Monet de Sant Isidre, ens va venir a casar ell fora, per fer-se un favor que no havia casat mai, els únics que van casar va ser nosaltres dos Fora de la parròquia. Fora de la parròquia. I vam anar a dir-li que no ens casàvem allà, que ens tenien de donar com un permís per poder-nos casar fora. Ojo, que llavors, quan li vam dir que ens casàvem fora, una noia de la parròquia de tota la vida, i tu, de Sant Isidre, i no sé quantos, i ara marxeu a casar fora. El Busquets era el xèrif, no?, del barri. Era ordeno y mando. Diuen jo, per comentaris... Va fer moltes coses, també. Ara, això era... Mira, quan la professora de Setmana Santa teníem que anar a la professor, les de les monges teníem que anar a totes les professors. Teníem que anar a la professor. I a mi, una setmana abans, em van operar de l'apèndix. Jo, quan era la professor, jo el passava pel costat de casa meva, o estava jo allà sentadeta per veure passar la professor. El tio em va veure. I després, quan venien i passaven llista, jo a la llista no estava. I tu com és que no estaves, que no has vingut? I li vaig dir, és que m'han operat. Però bé, estaves allà. I la monja li va dir, si devia d'acabar de sortir de l'hospital, de la clínica. O sigui... Una mica bèstia, Home, sí, per això et dic que tenia aquestes coses, Tenia aquestes coses. Jo he sentit dir que ell baixava per la diagonal amb una pistola al cinto. Sí. Sí, sí. Però després, veus, el que diem, després per l'altre cantó, va portar les monges que poguessin parlar català, ell també ens parlava en català. Si parlaves amb ell, ell també ens parlava en català. O sigui, tenia sus claros oscuros. Home, i el mossèn de Valls de Sant Isidre, carai, ell feia una missa mensual, tot en català. Venien gent de Barcelona a sentir-lo, perquè parlava... La de pagesa que jo et dic, la mare de l'Eugènia, hi anava. I jo vaig començar a anar a Sant Isidre perquè feia la missa en català. I es feien allà els esbars, no? Ell vivia més a Sant Isidre que a casa seva, perquè a més vivia davant mateix. O sigui, ell era de l'esbar. Era el que feia les sardanes a Sant Isidre. Va jo organitzar les sessions de la llista. Eres de l'Escola Cantoro. De l'Escola Cantoro. Del cos de portants. Cos de portants de Sant Cadí. Escolta'm, era l'únic que en aquell temps hi havia per fer. I allà, mossèn Bonet... Després anàvem al cine i baixaves allà i al pati ballàvem sardanes, agarrau no, però ballàvem sardanes, parlàvem amb els nois, era diferent. Així que d'allà vam sortir així de matrimonis. Sí, a més, va haver-hi una vegada que vam ballar Ball de Garrat i es va posar, per dir, no, això teniu raó, va,